Benvinguts i benvingudes a un nou moviment per fusionar i per aprendre les 8 peces del brocat amb el samba o amb els 3 tresors, conceptes generals i interessantíssims del Qigong, del món del Qigong, per entendre què estem fent quan estem veient aquelles persones treballant al Qigong o quan el treballem nosaltres mateixos i per aprendre aquesta fórmula que és fantàstica, està sobradament provada la seva eficàcia a nivell de salut. Ara ens toca el quart moviment. El seu nom és mirar enrere per eliminar les 5 malalties i les 7 lesions. Intentarem fer baixar l'energia des del tàntien, baix, 2 dits per sota del melic i cap a dins, cap al punt Huiyin, en el perineu, i d'allà, del punt Huiyin, més enllà, fins als punts Zhonghuan de la planta dels peus. Som-hi! Primer de tot, donarem un enfoc més físic, més del treball del Jing, dins de l'exercici de mirar enrere. Llavors, porta les mans a un costat i a l'altre, suaument per davant de la cara, busca una posició que et sigui ampla i fem com un treball anaeròbic. I ara simplement centra't en el teu cos i en escalfar-te, en escalfar musculatura, en reforçar múscul, tendó. Molt bé, anem a banda i banda, mirem a banda i banda. Miro un costat i ara miro l'altre. Les mans m'ajuden, te convido a experimentar amb les rotacions i a quedar-te, per exemple, provant les alçades, les posicions de les mans, la distribució de les cervicals mitjançant la barbeta a un costat i a l'altre. Llavors inhala en el centre i exhala quan vagis cap aquí. Si estàs tranquil, tranquil·la i no necessites desestressar-te molt, treballa des del nas. Molt bé. Vinga, i anem escalfant. Fàcil i molt efectiu, també t'ajudarà a tenir tonificada i en forma la columna vertebral, flexibilitzada. Tenir la columna vertebral flexibilitzada, forta i sana és cabdal per una salut bona. Molt bé, ja hem acabat i ara farem l'exercici en si mateix, després d'aquest escalfament centrat en l'energia Jing, l'energia física. Ens col·locarem amb les cames separades, més enllà de l'alçada de les espatlles, una miqueta més enllà, i des d'aquí el que farem serà les mans, portar-les al tàntien baix i descansar. Presta atenció a tenir les espatlles relaxades i que els braços pengin, tranquils, al costat. Molt bé, quan estem d'aquesta manera, simplement relaxa't i porta la respiració cap al tàntien baix. Vinga, per treballar l'energia Qi, en aquest cas, l'energia que promou, que mou, que genera transformació, que activa, és com l'energia que impulsa la vida. El que farem serà, girarem el cap a banda i banda. Per girar el cap a banda i banda, el que fem és estirar-lo bastant, estirant bastant el coll cap amunt, entrem una mica a la barbeta i com si m'estiréssim d'un fil de la coroneta cap a dalt, o una metàfora que em va dir una amiga meva l'altre dia que em va encantar, és com una planta que creix buscant la llum del sol. I des d'aquí mantenim la posició i girarem el cap a un costat i després girarem el cap a l'altre. Punts claus, treballar des de la suavitat, no forçar les cervicals, sobretot, escoltar el cos. El cos m'indicarà quin és el meu rang de moviment òptim. I atenció a no baixar la barbeta ni a pujar-la quan arribo al final. Aquestes premisses són suficients per realitzar correctament el moviment. Però alerta, afegirem un moviment addicional amb els ulls. Quan arribem al final del gir, giraré els ulls per mirar enrere una miqueta i després tornaran els ulls i el cap junts. Gires el cap i quan arribes al final gires els ulls per mirar enrere, tornen els ulls i torna el cap i els ulls. Afegim això també perquè el moviment ocular coordinat, quan va encaixat dins del moviment del crani, això genera una connexió entre els dos hemisferis que desestressa. Una de les coses que genera l'estrès és
una disfunció, una dissociació, una manca de connexió entre els dos hemisferis cerebrals. Aquest exercici, per tant, m'ajudarà de retruc a eliminar l'estrès, movent amb els ulls quan arribem al final. Sí? Queda clar? Llavors, vinga, anem cap enrere. Bueno, vaig jo cap enrere, a casa no sé com estaràs, però jo agafo distància perquè vegis el meu cos sencer, les mans aquí, en el tant i en baix, descansen, és una posició natural, on cauen, més o menys, busca una mica baixar i busca la sensació sempre. Busques la sensació amb el palmell de la mà i aquell lloc que t'acridi, aquell lloc on et notis a gust, allà descansa i deixa la mà. Molt bé. Treballarem mirar enrere des de la sensació de chi. Agafes aire en el centre i treus aire en un costat. Quan arribes al final, mous els ulls, tornen els ulls, torna el cap i els ulls. Vas a l'altre costat. Quan arribes al final, gires els ulls, tornen els ulls, torna el cap i els ulls. Ara, comença a pensar a portar la intenció i l'energia al tant i en baix, aquí on tens les mans. Des d'aquest punt comença a fer baixar l'energia cap al perineu. Lentament, no tinguis pressa. Pots baixar el ritme de les respiracions, per tant, el ritme dels girs del cap. Molt bé, quan la sensació arribi al perineu, dirigeix ara l'energia des del perineu fins a la planta dels peus. La planta dels peus són com un desaigüe. Al centre de la planta dels peus, imagina't que vas desaiguant tota l'energia que va rejant i tot el sistema es va drenant cap al terra. No et preocupis per enviar aquest tipus d'energia cap al terra, perquè l'energia del terra, de la terra, és una energia que transforma, és una energia que li agrada compostar. Per tant, el nostre rebuig és molt benvingut per l'energia de la terra. Relaxa't i ves drenant els excessos a tots nivells. Molt bé, recuperem el centre. Sí, torna't a concentrar aquí on tens les mans. Fes un parell de respiracions fondes, portant l'energia aquí on tens les mans, en el tant i en baix. Molt bé. I relax, baixem les mans. Fantàstic. Següent enfoc, l'enfoc del Shen. Som-hi. L'energia més subtil, dins dels tres tresors. L'energia física, l'energia que impulsa la vida i l'energia més subtil, la que connecta amb l'espiritualitat, amb la consciència més elevada i amb els designis de lo diví. Estem aquí i la mateixa idea, la mateixa posició, buscar connectar els peus amb el terra, relaxa tot el cos i ves creixent la columna cap amunt, el cap, amb intenció de tocar el cel. Molt bé, ara el que farem serà eliminar sotracs mentals, angoixa, coses que m'han succeït en el passat, que m'han deixat una empremta profunda, que està arrelada en el meu interior, que noto a vegades que torna en forma de pensaments repetitius i la drenarem pels peus cap al terra. Sí? Mirant a banda i banda, mirant enrere. Per tant, agafes aire en el centre, vinga, i comencem l'exercici de mirar enrere, gires el cap, gires els ulls, torna el cap i els ulls, inhala.
exhala. Ves connectant amb el circuit d'expulsió que va del tàntien al perinè i del perinè a la planta dels peus, arrela't bé al terra. I ara pensa en allò de lo que et vols desempallegar, en allò de lo que et vols desfer, allò que ja no vols, que et fa nosa. Allò que de vegades t'apareix de sobte i et recorda una cosa del passat. Desenterres, la treus profundament i la vas dirigint cap al tàntien, baix, aquí on tens les mans, cap al perinè, va baixant, relaxa la zona muscularment, i cap als peus, i l'elimines. Elimines els pesos del passat. Notes una sensació de lleugeresa que va apareixent de cintura cap amunt. El teu cap puja cap al cel. I els teus peus, tranquil·lament, van desaiguant com una aigua bruta. Va sortint dels peus per ser absorbida per la terra, pel seu reciclatge i compostatge. Vas buidant tot el cos, des del cap fins als peus, en un procés que neteja i que aclareix. Quan acabes el procés de neteja de cap a peus, baixes les mans un moment i ara podries concentrar-te un altre cop en el tàntien baix. Aquí en tenim les mans i farem un petit massatge en forma de cercle per retornar a l'equilibri en el centre, tornar a la pau, al tàntien baix, i la calma que ens ofereix el tàntien baix. Sí. Tots els circuits energètics, tots els meridians treballant bé, en la seva direcció. Molt bé. I relax. Fantàstic. Molt bé. Aquí finalitzem aquest exercici de mirar enrere, però que estic fusionant amb els tres tresors, amb el Sanbao, conceptes bàsics de la teoria del Qigong. També tenim el Yin-Yang, però això ja ho tocarem en un altre dia. Espero que t'hagi agradat, que hagis buidat totes aquestes angoixes, tots aquests pesos que arrosseguem tots del passat, que et sentis més lleuger. Encantadíssim d'haver compartit aquesta petita estona amb tu. Fins aviat i fins al proper exercici. Que vagi molt bé.